Molt bé, senyor Busqueta. Ens agradaria, primer de tot, que es presentés. Molt bé, em dic Joan Josep Busqueta, soc professor aquí a la UDL des del curs 90-91. He estat, diguem-ne, degà de la Facultat de Lletres, també director del departament, i vaig portar la direcció acadèmica dels actes del 700 aniversari de l'Estudi General, que és una commemoració que vam realitzar-la entre 1997 i el 2000, commemorant, diríem, doncs una història que segurament ara podrem fer 5 cèntims, no? Sí, què ara, diria... Perdona, no, i ara estic de vicerector de Cultura. Ah, vale. Perdó per la interrupció. No, ara... En què diria que és expert dins de la història de... Bé, jo vaig començar treballant sobretot història de les relacions entre el camp i la ciutat, a la baixa edat mitjana, és a dir, entre els segles XIII i XV, però a mesura que he anat avançant en el temps, m'he anat especialitzant en la història de les institucions, sobretot urbanes, i per tant, en aquest marc, institucions urbanes, doncs hi ha el municipi, hi ha l'església, però sobretot també hi ha la universitat, en aquelles ciutats on hi ha una universitat. I m'ha interessat molt, justament, analitzar les relacions, diguem-ne, de la universitat amb el municipi, amb l'església i amb el gran poder polític, diguem, amb la monarquia d'aquells temps, no? És una qüestió que a nivell de docència s'utilitza poc, és a dir, a nivell de recerca hi ha estudis sobre el món universitari, però a nivell de docència s'explica poc la història de la universitat, en conjunt, dintre del que és la història institucional, diríem, tant a història com també a dret, per exemple. Llavors, continuant en aquesta línia, com es crea l'Estudi General o com es crea la Universitat de Lleida? La Universitat de Lleida es funda per ordre del rei Jaume II, al setembre de 1300, però a petició justament dels estaments urbans, d'una oligarquia urbana que havia crescut molt durant el segle XIII, no? Que era molt potent, havia, per exemple, ajudat molt a Jaume I en les conquestes diverses que va tenir, en l'equivalència. En fi, havia crescut molt econòmicament a partir, sobretot, del món textil, del món del treball de la llana, del món del treball del cuir, no? I havia arribat a uns nivells econòmics molt potents, no? A partir d'aquí, just a partir d'això, i també d'unes diverses tradicions, no? Que, per exemple, una tradició jurídica molt important, és a dir, que entronca segurament doncs, amb l'època de la conquesta, en la que, per exemple, a mitjans del segle XII, quan es produeix la conquesta de la Lleida islàmica per part de les tropes feudals del comte Ramon Berenguer IV i del comte Ermengol d'Urgell, també hi venen altres sectors. Per exemple, ve un sector molt interessant que són un ordre de canonges regulars de Sant Ruf d'Avinyó, o sigui, són els rufins. I aquesta gent a Avinyó eren grans experts, tenien una escola fins i tot, grans experts en dret, no? I el gran centre del dret en aquell temps, no? Històricament era Bolònia, no? Però aquí, diguem, en aquesta zona, diríem, doncs, hi havia aquests rufins que eren grans experts en dret i aquesta expertesa la van portar també aquí, no? Per això, per exemple, el primer document, diguem-ne, de caràcter premunicipal important, a part de la Carta de Poblament de Lleida, és un document que s'atorga pel rei Pere el Catòlic en 1197, juntament amb Perpinyà, que és un document de consolat. I aquesta idea dels cònsols, previs als paers, diríem, que després seran els paers, és molt romanista, no? I per tant molt d'aquest dret romà eren grans experts els rufins. Juntament amb els rufins també van venir els templers, no? Que es van instal·lar a Gardeny, però si us fixeu, doncs, que és la ciutat de Lleida des d'un punt de vista geogràfic, a Gardeny tenim els templers i a l'altra banda, just per exemple, quasi simètricament, que és la carretera d'Albesa, no? Doncs tenim els rufins, que encara hi ha uns restes de l'antic convent de Sant Ruf d'Avinyó, que encara hi és. Hi ha un carrer que es diu Sant Ruf, justament, a Lleida, al centre de l'auditori. És el que et porta cap a Sant Ruf. Doncs aquesta expertesa jurídica és molt important, també. L'expertesa mèdica, molt important, també. I això per què? Doncs perquè la ciutat de Lleida va tenir una tradició islàmica molt potent, és a dir, va ser musulmana, diríem, no? Des del segle VIII, 714, 15, 16, fins la conquesta de Lleida a mitjans del segle XII. Després es van mantenir alguns sectors musulmans encara, doncs alguns al barri de Sant Llorenç, altres a Cap Pont, en fi, però clar, ja no és el mateix. Però els musulmans van ser grans traductors en el seu moment de les grans obres clàssiques.
Obres clàssiques sobretot del pensament polític, per exemple, grans traductors d'Aristòtil, molt important pel desenvolupament del pensament i de la ciència, entre cometes, posterior a Europa, com també dels grans tractats mèdics, van ser els grans traductors de Galè, no? d'Hipòcrates, a part de, no, sense oblidar el cànon d'Avicena, que és un dels grans textos de la medicina. No? Tot això, aquesta cultura musulmana que estava aquí, de llibres també, al costat d'una comunitat jueva molt potent, que existia també aquí a Lleida, molt potent, on també hi havia grans metges, per cert, jueus que traduïen, que eren grans traductors d'aquests textos, de l'àrab a l'hebreu, de l'àrab al llatí, de l'àrab a les llengües romàniques d'aquell temps. Aquesta tradició, per exemple, el primer professor de medicina que arriba aquí, que és Guillem de Besiers, que és un deixeble d'Arnau de Vilanova, que tenia molt bon contacte amb el rei i amb el papa de l'època, i és un dels que pensen també, pensen la idea de l'estudi general, envia aquí un dels seus millors professors, que és Guillem de Besiers, que és el primer fundador, diríem, de la Facultat de Medicina. I el primer que fa és demanar als jueus de la terra que li passin els llibres que tenen, que són molts d'ells traduccions de la comunitat musulmana, per començar a fer les classes, per començar a fer els apunts, l'espècia, que es deia, els quadernets perquè els estudiants poguessin tenir aquests instruments. Això, més la importància de l'església de Lleida, de la catedral de Lleida, del bisbat de Lleida, que ja portaven mig segle, no? Des de 1150, diguem-ne, un segle i mig, fins a 1300, no? I ja portaven bastant temps, una església molt potent, molt forta, amb una bona biblioteca, saps? Especialment en temes de dret canònic, sobretot també de teologia, però especialment de dret canònic, també de dret civil, no? Per tant, aquesta fortalesa, diríem, no? Sense oblidar el que, clar, molt fons també del que s'anomena les arts, de la gramàtica, de la retòrica, de la dialèctica, també d'això seria el trivium, que es diu, no? Com del quadrivium, aritmètica, música, astronomia, no? Geometria. Bé, tot això més la bona situació de Lleida, diguem-ne, al mig de la Corona d'Aragó, entre Saragossa, València, Mallorca, Barcelona, Perpinyà, no? Aquí al mig, situada justament en el camí de Sant Jaume, que hi dona molta potència, de molta gent que ve, que va, que venen sobretot la gent que venia de la costa, la gent que venia de la via cap a Barcelona, anaven cap a Montserrat, de Montserrat cap a Cervera cap aquí, i agafaven llavors el camí aragonès cap allà. Per exemple, Lleida és una de les grans ciutats del camí de Sant Jaume, no del camí, diguem, aragonès d'aquest, sinó dels altres camins que hi ha, però aquí és una de les grans ciutats. La gent venia, passava per aquí. Insisteix, després, tot això. La bona situació, que no és només en el mar de la Corona, sinó també des d'un punt de vista econòmic. Pensa que Lleida en aquell temps estava situada, com ara, perquè les coses canvien, en una zona de molta riquesa d'aigües. Les aigües del Segre, del Cinca, de les Nogueres, de les dues Nogueres, tot això baix fins a l'Ebre, no? Aquesta línia que baixa d'aquí. Al mateix temps que hi havia molta aigua, molts terrenys de pastures, perquè hi havia un gran secarral, fins al canal d'Urgell, no? Doncs hi havia unes grans àrees de seca, vol dir àrees de pastures, grans àrees de pastures. Per tant, molta facilitat, diríem, per lo que és el món de la llana, del món dels ramats, no? Del món d'aquest tipus d'economia, dels quals els pobladors que van venir, molts d'ells del sud de França, del que és Occitània, que eren grans coneixedors d'aquesta realitat econòmica, es van instal·lar aquí. Per això els primers cognoms, per exemple, de la conquesta de Lleida, els primers cognoms del primer municipi, no? de la carta de poblament, del privilegi de consolat, d'aquesta primera meitat, de segona meitat del segle XII, són tots Carcassones, Narbones, tots en aquests noms, que encara hi són, aquests cognoms, aquí, d'Urfors, són aquests cognoms, encara hi són. I per això si vas al claustre de la Seu Vella veuràs un munt de creus de Tolosa en el claustre, de creus occitanes. Hi havia un hospital de tolosans, per exemple, van fundar un hospital en aquella època, saps? Tota aquesta realitat tan diversa fa que Lleida sigui al segle XIII una ciutat molt forta, econòmicament molt potent. I d'aquesta tradició jurídica per un cantó i de molt moviment econòmic, per exemple, possibilita que molt aviat, 1228, tinguem a Lleida la primera compilació de dret local que es fa a Catalunya. La primera compilació de dret local que es fa a Catalunya es fa a Lleida, 1228, i s'anomenen les costums de Lleida, consuetudines i lerdenses. Què vol dir això? Vol dir que és una ciutat amb molta vida, perquè s'han de regular tots aquests aspectes. No és suficient la carta de poblament, no és suficient el privilegi de consolat de 1197, se necessita alguna cosa més.
I 1228 tenim això. Una mica després vindrà el privilegi de la paeria. Una mica després, justament a finals de segle, no? 1300, vindrà un privilegi que és el famós privilegi del Tribunal de Coltellades, un privilegi per organitzar la justícia de la ciutat. I en aquell mateix moment el privilegi fundacional de l'Estudi General. És a dir, que hi ha tots uns elements que des de la pròpia època de la conquesta fins a l'època de fundació que van creixent, que van possibilitant, diríem, un creixement econòmic, un creixement cultural molt potent que fa que justament l'oligarquia urbana, és a dir, la gent que governa la ciutat, reclamin un estudi general, és a dir, un lloc on d'alguna manera poder reproduir-se en el poder també, és a dir, on disposar de bons juristes, de civils, de canònics, de bons metges, no? Clar, de bons metges per què? Com també de bons juristes, ara explicarem per què, no? Però és a dir, però això mateix, al mateix moment es produeix aquesta necessitat, la monarquia del temps, que és l'època de Jaume II sobretot, no? Està creixent a la Mediterrània, amb molta potència, s'està creant un gran estat que necessita també gent formada, especialment juristes sobretot. I el que fa el rei és dir, bueno, mira, en comptes de que la gent vagi a estudiar a París o a Nàpols o a Salerno o a Bolonya, que estudin aquí. Perquè això també té un sentit, és a dir, que hi ha dos voluntats, diríem. No? O sigui, la importància és la base que us he explicat, no? Hi ha una base potent que ho permet. Però hi ha dos voluntats. La de la pròpia governants oligarquia urbana, que necessita això, i del propi rei, que també necessita. I si aquí hi ha una petició i hi ha moltes possibilitats, doncs el rei al final optarà per donar aquest privilegi aquí, en una època en què el rei Jaume II ha arribat als certs compromisos amb el papa, per uns problemes heredats de l'època de Pere el Gran, no? Amb Sicília, es resolen algunes qüestions polítiques amb el papa i amb el rei de França. Per exemple, el rei Jaume II renuncia a Sicília però a canvi obté Sardenya i Còrsega, es resolen temes de la Vall d'Aran que finalment passaran a la corona. Tot això, quan això s'ha acabat, el papa Bonifaci VIII doncs respon al rei i li diu: podràs fundar un estudi general allà on vulguis als seus territoris. Això li diu l'any 97, 1297, perquè ja hi ha hagut la petició. I al cap de 3 anys el rei el funda. Per què el papa ha de donar aquest permís? Perquè és necessari el permís del papa. Per què és necessari? Perquè és l'autoritat, no? És una autoritas. Nosaltres som potestas, diríem, no? Però l'autoritas la té el papa. També l'emperador. I també el rei segons Alfons el Savi, que també ho diu a les partides, no? Però el papa dona aquesta capacitat. I quina és la capacitat que atorga el papa? Que és necessari tenir la licencia ubique docendi. És a dir, que tots aquells estudis que es facin a Lleida, amb un estudi general, que són bàsicament els dos drets, no? Civil i canònic, les arts del trivium quadrivium més la filosofia natural o física aristotèlica en aquells temps, molt important, perquè és una cosa que renova els estudis. La teologia, tot i que inicialment aquí no es fa teologia, perquè són reticents, el papa és reticent que es faci teologia que no sigui en llocs dominics o franciscans, però finalment es farà al segle XV, tot i que durant aquest primer període la teologia la fan en aquests centres conventuals, diríem, no? Són més propers al papa, diríem, no? I fa més por. A París es fa teologia, però hi ha hagut molts problemes a París i, per tant, s'ho pensen una mica. La teologia es farà després. Però, bueno, dret civil, dret canònic, medicina, les arts, no? Bueno, això, la teologia vindrà després. Clar, són estudis necessaris, però són, en aquella època en diuen els estudis. Llavors, només es podrà estudiar això, fins i tot aquí. Hi ha un privilegi que diu només es podrà estudiar aquests estudis aquí. És el monopoli dels estudis. És a dir, els estudis que es facin aquí, privilegi del papa, tindran la licencia ubique docendi, és a dir, els seus estudis valdran, com ara els Erasmus, valdran a tot arreu de la cristiandat que tu vagis, els teus estudis com a alumne i els teus estudis que imparteixes com a professor. Això és la licencia ubique a qualsevol lloc docendi, de donar docència, no? La llicència. I després, això, la monopoli dels estudis, cosa que finalment es trencarà, però inicialment només es podia estudiar això a la ciutat de Lleida. Per què aquests estudis? Es necessiten juristes, estem a la Baixa Edat Mitjana. La Baixa Edat Mitjana és la gran època d'expansió urbana, d'un món profundament agrari, diríem, alta edat mitjana, es passa a un món cada vegada on irromp amb molta força el món urbà. El món urbà, és a dir, que comença l'11. És un món que irromp amb la feudalització de la societat, al segle XI, al segle XII, però que, diguem-ne, que esclata a partir del segle XIII.
És a dir, la gent bàsicament treballa al camp, però el protagonisme el porten les ciutats, saps? Que és el que estudiava jo abans, que eren les relacions camp-ciutat, no? Bueno, el protagonisme. Llavors, aquest món urbà necessita juristes pels municipis, pels gremis, per el món associatiu, la gent que està creixent, que s'organitza, necessitem com organitzar-se i això t'ho dona el dret, com també el pensament aristotèlic, no? Però el dret sobretot. Les esglésies estan creixent, l'església també, el papat s'està convertint en un gran estat també en aquell temps, al segle XIII sobretot, Innocenci III, Gregori IX, està creixent com a estat, i aquest estat esclatarà al XIV, no? A l'època d'Avinyó, vull dir, formant pràcticament el que avui dia encara hi és, pràcticament, amb els matices oportuns, que necessiten juristes molt importants per tota aquesta realitat, política també, no? I metges, en una societat urbana que creix també la població de les ciutats. Si creix la població de les ciutats, creixen les epidèmies. I creixen molt les epidèmies. De fet, les grans epidèmies del XIV seran tremendes, no? Doncs necessiten metges que estiguin al tanto també d'aquestes qüestions, no? I per això, és a dir, hi ha una necessitat d'un tipus d'estudis, de totes maneres, va també amb l'origen de la pròpia universitat a finals al començament del segle XIII, a finals del XII, és a dir, el món s'ha obert en aquell temps, el món s'ha obert, hi ha hagut grans vies de comerç, no? A l'època de Marco Polo, per exemple, no? És a dir, la gent comença a viatjar, comença a portar idees noves, productes nous, la gent diu, bueno, no tenim suficient amb les Sagrades Escriptures per entendre el món, fins ara l'hem entès així, però ara ja no, tenim un altre concepte de les coses, som ciutadans, fins ara érem només batejats. Allò que ens definia com a persona era el fet de ser batejat. Ara som batejats igualment, però també som ciutadans. També necessitem entendre la realitat de les coses, no? També necessitem organitzar-nos, no? Amb el concepte aquest de quibis, no? de clàssic, i necessitem altre tipus de coses, d'estudis, perquè no són suficients aquests. No? Això és els orígens de la universitat. Clar, Lleida és una de les 20 primeres universitats. Saps? Bueno, doncs no sé, són tots aquests elements que ajuden a entendre el per què i després també el tipus d'estudis, no? I aquesta capacitat. La gran diferència entre un estudi general i un estudi normal o particular és que l'estudi general, que és la universitat. Això és en realitat es deia Universitat de l'Estudi General, perquè el concepte universitat vol dir una agrupació amb una terminologia jurídica, no és una agrupació doncs, amb uns elements jurídics, no normatius. Universitat dels gremis dels sabaters, globalitat dels sabaters, però clar, amb una normativa. Universitat de la vila de tal lloc, és el municipi o premunicipi aquell. Universitat de l'Estudi General. Doncs la universitat d'aquest tipus d'estudis que el formen, que està una universitat formada per mestres i estudiants, a vegades solament pels mestres o solament pels estudiants, per uns coneixements que és realment el que vol dir estudi general. No? El que passa és que amb el temps el concepte d'universitat ha quedat per la universitat actual. No? És com el concepte de mossèn, per exemple. A l'edat mitjana un mossèn és el meu senyor, és un noble, és un cavaller. Però el concepte de mossèn queda, després de baixada dels cavallers, diríem, queda per la gent de l'església, no? Sí. Saps? És aquests canvis Però és això. I nosaltres, doncs clar, l'Estudi General de Lleida va ser la mare, no? En aquell moment, de les universitats. Es van fundar, hi havia monopoli dels estudis. El que passa és que per temes polítics, per exemple, per dir alguna cosa, en el seu moment l'emperador alemany Friedrich Hohenstaufen va fundar la Universitat de Nàpols. La funda justament quan incorpora Nàpols i Sicília, o sigui, les dues Sicílies famoses, a l'imperi alemany, saltant-se els estats de Roma, allà al mig, que això és el gran conflicte, no?, entre ells. Salta i el primer que fa és fundar una universitat, però la funda directament, no perquè li demanin, no, la funda, saps? Perquè vol una universitat on formar els seus, saps? Sobretot per contradir Bolònia, que en aquells moments Bolònia doncs, clar, estava molt relacionada amb el món pontifici. I per tant, com estaven enfrontats, doncs, ells funden una universitat, no?, a la seva mida, no?, i per tenir els seus juristes i per tenir la seva gent. Per exemple, a l'any, això va ser el 24, sembla que és el 29, però és igual, no? Els començaments del segle XIII, el mateix papa funda una universitat a Toulouse. Quan la funda aquesta universitat? Quan estan en el moment de gran combat, de lluita contra l'heretgia dels càtars, que era una heretgia que tenia molta força al sud de França, que contradeia, diguem, el dogma de l'Església catòlica o el cristianisme catòlic. Ells optaven per un altre tipus
d'idees sobre Jesús, sobre el cristianisme, no? I es va desenvolupar doncs, al llarg del sud de França, però també a la Seu d'Urgell, a l'Alt Urgell, també a la Vall d'Aran, també al nord d'Itàlia, en fi, va ser molt potent. Tan potent que va crear doncs, una necessitat de combatre aquest tema amb molta força, no? Des de Roma es va combatre i es va crear fins i tot una creuada contra els albigesos, que es deia, no? En conjunt els càtars. Clar, el primer que fa el papa després d'algunes batalles on vencen els creuats, perquè tenien bandera de creuada, els francs, no? Combatent justament contra Pere el Catòlic, imagina't que clar, ell defensava els territoris aquells, però clar, hi havia càtars allà. I el primer que fa és fundar la Universitat de Toulouse. La Universitat de Toulouse és una fundació del papa per combatre l'heretgia dels càtars. Saps? Vull dir que sobre els orígens universitaris hi ha diversos també, no? Que això és el tema. En el cas de Lleida és una voluntat de la població, dels estaments urbans, amb molta influència també, perquè abans no ho he explicat, però molta influència dels franciscans, que també tenen molta força en això, també són els que, en aquest cas, el món franciscà a Lleida és molt important. El primer convent de franciscans a la península és el que es funda aquí a la zona de Ricard Vinyes. Vull dir que imagineu-vos, és important, els franciscans. I aquests tenen molta força també, aquests també van conjuntament amb els estaments i tots junts doncs, fan aquesta força per demanar al rei, el rei demana al papa el permís, el papa dona el permís i el rei al cap de 3 anys funda l'Estudi General de Lleida. Pues moltes gràcies per aquesta gran explicació que ha excedit les nostres expectatives. Hem entès moltíssimes coses que no sabíem que es podien entendre. I ara, bueno, la Júlia procedirà a preguntar-li preguntes respecte als... Sí, bueno, ara imaginem-nos que ens traslladem a, jo què sé, al 1300 mateix. Sí. I ets un estudiant, no?, que arriba a la Universitat dels Estudis Generals. Sí. Vale? Com accedim a entrar a una universitat? Mira, un estudiant podia venir, si tenia coneixements de gramàtica llatina i els fonaments d'aquests, que podien estudiar doncs, amb un professor particular o a l'església, perquè les esglésies, des de l'època, sobretot des de l'Innocenci III i des dels començaments del segle XIII, estan, ja des del segle finals del XII, però el XIII encara més força, estan obligats a tenir un professor de gramàtica, com a mínim, saps, allà, que pugui, no? Això ja està. Si té aquests coneixements de gramàtica, doncs pot entrar a la universitat. Si té coneixements de llatí, de gramàtica, llatí és la llengua, no?, de la universitat, pot entrar a la universitat. Per tant, per exemple, un dels casos més interessants que entra aquí amb 14 anys és el propi futur papa Calixt III, que va venir aquí com a alumne, no?, que va venir a estudiar aquí de petit, no?, des de la Torre de Canals, no?, de Xàtiva, va venir aquí, la família va venir aquí i va estudiar aquí, i es va especialitzar en dret civil, en dret canònic, després en teologia, i va ser bisbe de València, però aquest va ser un estudiant que va venir aquí amb 14 anys, després va ser professor, si a part de doctorar, però va ser professor d'estudi general, després va ser bisbe, gran conseller del rei, i després cardenal, no?, i papa, no?, amb el nom de Calixt III, Alfons de Borja. Primer papa Borja surt de l'estudi general, i perquè també... Ningú és el primer, els altres no. Els altres ja. Però vull dir que el primer papa Borja surt d'aquí, és molt interessant, però ve d'aquí, és un estudiant petit. Els estudiants, per tant, podrien venir aquesta. Per tant, un dels problemes que hi ha en la vida estudiantil que tindrem és la varietat que hi ha d'estudiants. Perquè hi ha varietat d'edats, de 14 anys, una persona potser que en té 20 i pico o més, no? I després també la varietat social dels estudiants, perquè si inicialment els estudis estan molt emmarcats en l'àmbit eclesiàstic, a mesura que avança la baixa edat mitjana i amb la necessitat sobretot d'aquests estaments mercantils, que necessiten gent formada, doncs s'incorpora molta gent, diríem, cada vegada més laics als estudis. Fills, per exemple, de les famílies que són juristes, que són metges, que són tots aquests, no? I ja en el segle XV, una mica més avançat, també la noblesa. També els fills de la noblesa, no els fills segundons, diríem, de la noblesa, els que no s'han encarregat de la terra, diríem, no? No que altres que es queden... Perquè la universitat, finalment, també, per això a Castella està molt ben estudiat, les universitats castellanes, Valladolid, Salamanca, doncs els graus llicenciat, doctor, s'equiparen a graus també, diríem, nobles. Doncs un llicenciat és com un cavaller, un doctor és com un tal, és a dir, tenen aquesta, perquè té molta força, té molta importància als estudis universitaris, saps? Vull dir que al final, la mateixa noblesa que havia més militar que altra cosa, un sector, diríem, aconsegueix també prestigi a través de l'estudi universitari. Per tant, edats diferents, varietat social, la qual cosa també suposa conflicte. Un dels grans problemes de la universitat medieval,
és el conflicte, els conflictes que es produeixen a nivell urbà. Per què? Primer, per aquesta varietat, evidentment, molts dels estudiants participen en les reiertes urbanes. És molt característic de les ciutats baix medievals que hi hagin bàndols. No? La gent s'agrupi en bàndols perquè es defensen unes propietats, perquè no accedeixen al govern i horitzontalment estan apartats quan en canvi podrien, no? I els estudiants mateixos formen part d'aquests bàndols, molts quan arriben aquí, no? I van amb els seus escuts i les seves armes, en fi, qualsevol altre. Per tant, conflicte. Aleshores, l'altre tema és, i per això algunes ciutats eren reticents inicialment a tenir un estudi general, és que els estudiants tenien immunitat. Aquest és l'altre tema. És a dir, la immunitat dels estudiants ja existia des de l'època de Frederic Barbarossa, de Frederic I, perquè hi ha un privilegi que es diu l'autèntica hàbita, mitjans del segle XII, que quan es comencen a Bolònia, molts estudiants que hi anaven es trobaven desprotegits, diguem-ne, quan anaven pels camins i tot plegat. Llavors van reclamar de l'emperador, que era aquella autoritat també en aquell temps, no? Que els donés algun privilegi com un salvoconducte d'aquests, no? És a dir, un element que els protegís. Després, si a alguns els era igual, doncs els era igual, no? Els que t'atacaven, però almenys tenien aquesta possibilitat. Però era personal, tant a professors com a alumnes. El que es produeix també més endavant, i la nostra universitat serà pràcticament la primera que ho tingui, és que aquesta immunitat ja no és només personal, sinó que també afecta a l'espai físic, és a dir, al barri universitari, que és on viuran els estudiants majoritàriament, estudiants, professors, la gent que treballava a l'estudi general, i que seran un barri, aquest barri estava aquí, justament, després ja veurem on estava la universitat antiga, no? Però hi havia un barri definit, on els estudiants tenien aquesta immunitat de vivenda, no? Tot. Què vol dir això? Vol dir que clar, allà no podia entrar, diguem, la justícia ordinària, ni els representants de la justícia ordinària, ni els executors de la justícia ordinària, a menys que allò pel que s'acusés algun d'aquests membres que tenien immunitat, doncs, allò que els acusés pressuposés com a sentència o com a pena de mort o de mutilació de membre. Si era així, aleshores passaven a la justícia ordinària. Perquè a l'acte pel que se'ls acusava, la sentència podia ser pena de mort o de mutilació de membre, de qualsevol membre, de qualsevol. Perquè n'hi ha casos, no? N'hi ha casos d'aquests. Si no, s'acollien a la jurisdicció del rector, que era el defensor dels privilegis i de les llibertats de l'estudi general. I si eren tonsurats, és a dir, si anaven a seguir la carrera eclesiàstica amb el temps, o perquè venien del monestir de Poblet o de no sé on, a estudiar aquí, no? Doncs aleshores també es podien acollir a la justícia del bisbe. No? És a dir, si eren tonsurats, podien acollir-se a la justícia de l'Església, diríem. Això és important, perquè era un dels elements... Ve d'aquí la tradició aquesta de que el món universitari està, diríem, protegit, no? I que no hauria d'entrar segons qui, no? Però això s'acaba al segle XIX. Els corts de Catis trenquen amb aquest privilegi. De fet, és un privilegi feudal. Clar, quina diferència hi ha entre un estudiant o un professor i un treballador altre. Això és veritat, es van acabar aquests privilegis. No? Bueno, això és una miqueta. Clar, aquests són els elements. Els estudiants, nosaltres tenim alguna documentació, sobretot a Roma, perquè n'hem perdut molta, però a Roma encara hi ha alguns textos, com si fossin matrícules, no? En realitat es diuen ròtuli, són ròtols, són els noms de molta gent que reclamaven a Roma, no? Podien ser directament, o podia fer el municipi, o podia ser algun altre, que es donés un benefici a aquella persona perquè pogués venir a estudiar. Un benefici és com una beca, diríem, no? I això és el que sabem més o menys, tenim els noms de molta gent, sobretot a finals del XIV, que és quan tenim aquests ròtols que s'han conservat més, aquestes llistes, no? Això era, per exemple, que perquè pogués venir a estudiar algú, doncs se li atorgava un benefici. Per exemple, la canongia de la catedral d'un lloc. No és que fos un canonge, però sí que tenia la canongia. Per tant, els diners que anaven vinculats a aquell ofici o aquell no, doncs això li servia per pagar els estudis, diríem, a la universitat. No? Després hi havia gent que, efectivament, molts eren pobres, realment molts eren que potser venien, que eren d'algun monestir o d'algun lloc i tenien aquesta ajuda per poder estudiar. O alguns tenien un protector. De fet, hi ha gent, que és com pot ser, hi ha gent que ve de baix de tot i arriben a grans càrrecs de l'Església o de l'Estat
perquè han tingut el seu protector, que els ha ajudat, no? Que els ha pagat els estudis i han anat pujant d'aquesta manera. Però hi havia molta varietat, tenim documents de gent que ve amb les cavalleries. El rei escriu aquí a les paelles i diu, escolta, sobretot adapteu les habitacions del Palau Reial, que és aquest d'aquí dalt, a sobre de la catedral, el Palau del Rei, a la Suda, perquè ve el cosí, el meu nebot, que ve Aro de Velasco, noms d'aquests així de Cúrnia, no? Que ve, però ve amb les cavalleries, amb els servidors, amb les joies, amb un munt de coses, saps? Per tant, vigileu. Això al costat de gent que no tenia res. I això també crea dificultats. De fet, els primers estatuts de la Universitat de Lleida, que són els primers estatuts d'una universitat a Catalunya, clar, no? Ara fa, doncs, 725 anys, perquè clar, ara estem al 725 aniversari, aquest any, l'any 2025, que els primers estatuts, que són també del setembre, el 28 de setembre de 1300, bueno, és un text que, si ja us passaria algun que vaig escriure, parla de la vida i honestedat dels estudiants. Els estatuts parlen de moltes coses. El rector, qui és el rector, qui és el canceller, qui és el conserge, el videll, què fa, quines accions... no és el mateix que ara, és a dir, és una sèrie d'elements molt interessants, com s'escull el rector, com, en fi, tots aquests elements, no? Parla dels estudiants, també. I diu, bueno, aquests estudiants menors de 14 anys, com? Menors de 14 anys, fins i tot, no? O que tenen 14 anys, que sobretot per les èpoques de... per les èpoques que és per Setmana Santa, és igual, que no es disfracin ni de dona jueva ni de sarraïna perquè fan un escarni a aquesta gent i tot plegat, saps? Hi ha problemes d'aquests, no? Però parlen també d'aquests estudiants, no? Que venen aquí, que, per exemple, es diu que no vinguin a cavall. Els estatuts diuen, sisplau, no vinguin a cavall els estudiants, perquè clar, crea problemes. Primer, problemes de diferència social grans. Si imagina't tu el que a cavall, a l'estudi general, i l'altre aquí, saps? O problemes físics també, els cavalls aquí. Bueno, aquí no, allà al seu lloc, no? S'han de mantenir, s'han de mirar que no hi hagi problemes, en fi, què fas amb un cavall, amb 10 cavalls allà al mig, no? Clar, però si els estatuts, Els estatuts, per exemple, et diuen si porteu els estudiants que portin safrà, no els cobrarà res pel safrà que portin. Quan algú entrava mercaderies en una ciutat pagava un peatge, una duana, no, diríem. Però si portaven safrà, els diu allà que no. Per què? Perquè el safrà era molt car, tenia tanta importància com la mateixa moneda. El safrà és un producte en aquella època molt important i amb allò potser podien fer-ho servir per moments de dificultats, no? O per evitar algun problema, pel que fos, no? I se'ls hi permet. El món dels estudiants és un món que hauríem de fer més estudis sobre aquest món, realment, perquè dona molt de sí, no? Doncs això, no sé si... Sí, és perfecte. Arriben aquí, llavors l'altra pregunta és i com estudien, no? Sí, bueno, la següent pregunta és això, bàsicament, com s'estructura una mica una classe, qui és professor, què s'ha de fer per ser professor? Professors, bueno, normalment, tu podies seguir una carrera d'estudis, no? Arribaves a un grau, depèn del tipus d'estudis, 3, 5 anys, depèn del tipus, no? O inclús més, en algun cas, però aleshores arribaves i tenies el grau de batxiller, no? Batxiller, que no és el batxiller d'ara. Batxiller era aquella persona que estava a punt de ser professor, diguem, ser llicenciat, doncs estava preparant, ajudava al catedràtic, per exemple, a les classes de la tarda, canviant de repetició, per reforçar algun dels temes, no? I després passava a obtenir, després de llicenciar-se, per tant passar un examen de llicenciatura, un examen que en un tribunal li posaven uns punts, havia de discutir sobre aquells punts, no? I si passava en un tribunal, i si passava aquells punts, com una oposició posterior, no? És a dir, passava amb aquells punts, si havia aconseguit això, després hi havia com una festa, realment. Continuava, molts ja no ho feien perquè era molt car, però era la festa del doctorat. El doctorat continuaven alguns punts, hi ha una discussió molt més àmplia, però havia d'invitar un munt de gent, estava obligat. En molts casos demanen inclús ajuda a l'Ajuntament perquè els ajudi a pagar la festa del doctorat. I molts no hi arribaven. Però es podien doctorar fent la segona part de l'examen, però econòmicament tenia molta... Clar, aquests acaben molts d'ells sent professors, no? O aquí o a molts llocs. Ara, quan els fitxaven, per exemple,
Tenim documents de contractes de professors, no? Que en aquella època en deien conduccions, conducere, no? És a dir, que donen alguna cosa, no? I eren anuals. I llavors hi havia una comissió formada per estudiants i professors que estava bien quin professor. A vegades el rei mateix que deia volem que vingui aquest professor, o l'Ajuntament és que ens interessa molt perquè és un professor brillantíssim, volem que vingui aquí com sigui, saps? Mireu de portar-lo. Llavors venia aquell professor, si estava bé, estava bé, si no, al cap d'un any marxava. No? Però sí, aquí van passar professors, van venir professors de molts llocs d'Europa també, no? Aquí, vull dir que això sí. I els alumnes eren més, bàsicament els alumnes procedien dels territoris més propers, no? És a dir, del sud, el que és l'àrea del Rosselló, bàsicament el que és la Catalunya Nord, no? d'Aragó, de València, de Mallorca, dels estudiants de Catalunya, lògicament, però més enllà era difícil. Ara, els professors sí, perquè es fitxaven, no venien d'on fos, no? Aquest era un tema important. Com era una classe? Doncs, bueno, la classe era la lectio, que es diu, per això encara diem lliçons, no? Una lliçó és llegir, perquè el professor llegia un text, no? Aquest any farem la Summa de Santo Tomàs, o aquest any farem, a veure, ja que sou de dret, no? No sé, alguna part del que és el Corpus Juris Civilis, no? No sé, les institucions de Justinià, les institucions o el codi o el que sigui, no? Farem aquesta lectura, que vol dir lectura comentada, no? Llavors havien de passar per uns textos i al final, ja... Vostè què llegeix? Bueno, jo he llegit això, vale, no? M'explico. Doncs el professor llegia, feia la lectio i a partir d'aquí feia els comentaris. I després feien una mica de comentaris amb els alumnes també, sobre aquella lectio. I al final es feia una síntesi, no? Una conclusió, no? D'allò que s'havia estat treballant. Els alumnes disposaven també d'uns elements que en deien peces, que eren justament fragments copiats, diguem, clar, no podien tenir un text, no podien tenir, no sé, l'Inforquiatum, no podien tenir això, no? Les institucions, no podien tenir la Summa Teològica, no podien tenir el Cànon de Vicena, no podien tenir això, no? Òbviament, els llibres d'aquella època estem abans de l'impremta encara, Després l'impremta ja comença a ampliar aquestes possibilitats, però abans de l'impremta, entens? Doncs clar, ells copiaven parts, feien uns quadernets que havien d'estar molt ben corregits i molt ben pensats, perquè és el que treballaven els estudiants. Hi havia un element dintre la universitat que es deia l'estació, hi havia l'estacionari o estacioner, que era el responsable d'això. Una espècie com de llibreter, bibliotecari, tot alhora, saps? I allà teníem una gent que col·laboraven i feien aquestes còpies, no? I les llogaven o les venien o el que fos. I aquestes còpies servien també als estudiants per anar allò escrivint els comentaris, no? Les glosses, diríem, dels textos. Amb això treballaven, d'acord? I, normalment, hi havia les classes importants, eren les del matí, les que feia el catedràtic, sobretot de prima, que en deien, que és la primera hora. Teòricament haurien de ser a les 6 del matí, però no era a les 6 del matí, havien de ser a les 9, probablement, com sempre, no? I després venien això en deien les lliçons ordinàries, Després hi havia les lliçons extraordinàries, que eren les de la tarda, les de repetició, les que col·laboraven els batxillers, no? Amb un grup de gent, anem a reforçar aquest punt que s'ha treballat, no? I llavors hi havia festes ordinàries i extraordinàries, és a dir, festes de tot el dia, festa ordinària i extraordinària tot el dia, festa ordinària només al matí, festa extraordinària només a la tarda. Hi havia tot un calendari, que també als estatuts apareix el calendari, un munt de festes, un munt, un munt. Però festes d'oci, festes de lleure. Sí, festes de lleure, però sobretot molt vinculats al calendari litúrgic, moltíssim. Molts sants i moltes, tot, no? Molt. No? El que passa és que, els cursos habitualment començaven per Sant Lluc, no? Cap a l'octubre, no? I després acabaven per juny, però a vegades també es continuaven més, saps? Depèn una mica a vegades del lloc, també, no? En lloc sempre es pot continuar el mes d'agost, el juliol, però depèn, però una mica normal seria això. Però durant l'any hi havia moltes festivitats, moltes festivitats. S'organitzaven processons, hi havia moltes coses, no, de festes. Sí, però molt amb el calendari del que és de l'Església, lògicament, que era... Home, si avui dia encara el tenim, aquest calendari. Fem festes per Setmana Santa, per Nadal, no? És el calendari de l'Església, no? El que ens ha quedat. És la nostra cultura, també, no? I el càrrec que té vostè ara de vicerector, en aquella època també existiria? No, hi havia el rector, sobretot en aquell temps, primers temps, hi havia
el rector, que era un batxiller de dret, el rector sempre havia de ser un estudiant. Sí, un estudiant, però un estudiant aventajado, un estudiant avançat, un batxiller, no? Aquests que estan a punt, que estan col·laborant amb el profeta, no? Que estan, no? Formen part de l'equip aquell del professor i s'està preparant per ser un dia llicenciat i mestre igual a doctor, mestre igual a doctor, mateix. I magíster, no és el doctor. Doncs, és que ara m'ha anomenat. Això, sí, el rector era havia de ser estudiant de dret i de fora de Lleida. Escollit, diríem, pels estudiants de dret. Aquest era el rector, havia de ser un jurista. I aquest era era escollit pels estudiants. En canvi, el canceller, que formava la cúpula, diríem, de la universitat, el canceller era de nomenament reial, el nomenava el rei vitalici en un càrrec, i habitualment, i sempre, era un canonge de la catedral de Lleida, en el cas de Lleida, en altres llocs era l'arquebisbe, en altres llocs era, depèn, però un home de l'església, el canceller, i era vitalici, i en aquest cas de Lleida era un canonge, però el canonge degà, és a dir, el principal dels canonges, no? El degà del capítol catedral. I aquest era el que signava els títols, que era un càrrec molt important. El rector sobretot defensava els estudiants, defensava els professors, defensava els privilegis de l'estudi general, i el canceller, juntament amb el rector, però sense la seva signatura, no s'expedien els títols. I això és molt important, perquè controlar els títols volia dir que una persona accedís o no a ser jurista del municipi, jurista del rei, o ser metge d'entens. Clar, és que això era molt important, controlar aquests càrrecs, saps? Sí. Clar, amb el temps va començar a aparèixer un vicerector, no? Que feia les funcions quan no havia el rector, normal, algú ara, si no hi ha el rector, però no és el sistema que tenim ara, no? Que hi ha un munt de vicerectors, no? I el rector. Però el rector tampoc és un estudiant de dret. No, clar, ha anat evolucionant, però bueno, encara es conserva la paraula. Però està, és que era, clar, llavors el rector defensava molt els estudiants, sobretot, era la seva funció. Defensar els privilegis de l'estudi general. Molt bé, ara passem a un apartat més de curiositats. Sí, una cosa que no ha sortit, però que crec que pot ser interessant és ubicar en concret on es trobava aquesta zona universitària d'estudi a Lleida. Sí. Doncs mira, ara però si col·loquéssim en el que és Hisenda actual, allà hi havia l'antic portal de Botés, que es deia, perquè abans la Rambla aquesta es deia Rambla de Botés, de fer les botes les botes de la vinya, no? Sí. No? Tota la zona aquesta de Vallcalent, tot això era zona molt de vinya, hi havia vinya. Doncs en aquest portal diríem que entraríem per aquest portal i aniríem bastant ampli, no? Diríem tot el que és fins a passar de la Seu Vella. I tota aquella zona, era el barri de l'Estudi General. Perquè l'Estudi General estava on hi ha més o menys la Panera actual, hi ha uns edificis de protecció oficial al costat, no? Allà dels anys 50, sí. Allà, aquells edificis de protecció oficial, que hi ha una plaça al mig, allà hi havia l'Estudi General. Allà, llavors hi va haver les excavacions dels anys 50 que van trobar alguns elements, però van tapar-ho, clar, en aquella època no. Hi ha una capella, fins i tot una capella de l'estudi que es veia la volta i tot, però tot allò van arrenar, ho van treure, perquè no es pensava en aquestes qüestions patrimonials en aquell temps, no? I van fer aquells edificis de protecció oficial, però és d'aquella zona d'aquí dalt. Per tant, la Seu Vella formava part de l'Estudi General. Sant Martí formava part de l'Estudi General. L'església de Sant Martí, aquella església, l'antiga, la vella, no? Era l'església que era la parròquia de l'Estudi General, justament que feia les funcions parroquials de la gent del barri de la universitat, i també on es van publicar, llegir públicament, publicar vol dir en aquell temps llegir públicament, no vol dir llegir públicament els primers estatuts de l'Estudi General a l'església de Sant Martí. Per tant, és un dels elements nostres, molt potents, de la història de l'estudi, l'església de Sant Martí. Conjuntament amb la Seu Vella, mateixa Seu Vella, que és on feien els grans actes solemnes de l'estudi, no? Per exemple, els doctorats. No? Un doctorat amb l'entrega dels símbols, no? Quan un era doctor entregaven el birret, el llibre, els guants, l'anell, totes aquestes qüestions que ara només es fa pel doctors honoris causa, però aquell temps ho feien per tots els doctors, perquè el doctor era el mestre d'un gremi en realitat, saps? Havia passat una obra mestra, no? I sí, doncs aquesta és la zona, diríem, que tenia aquest barri, no? Aquest burg o barri universitari que estava sota aquests privilegis i aquestes immunitats.
I, en fi, i insisteixo, que la nostra documentació de 1300, aquests primers documents, són els primers documents a nivell europeu que parlen d'un barri immune. Els estudiants ja tenien immunitat, des del segle XII, recordeu, des de mitjans del XII, és l'autèntica hàbitat de l'emperador, que tenien, però un barri, no. La primera que es defineix un barri és aquí, a l'Estudi General de Lleida, 1300. Ostres, perquè abans de començar l'entrevista hem estat parlant un moment de com la majoria de la gent no som conscients de l'antiguitat i la història que té la Universitat de Lleida. No sé si li sabria greu repetir 4 pinzellades del que ens ha explicat. Si comparem universitats on són mundialment famoses amb la de Lleida, com realment la de Lleida es podria defensar? No, és que Lleida pensa una cosa. Al segle XV, Lorenzo Valla era un gran humanista de Nàpols, de la cort de Nàpols, i va escriure una crònica dedicada al rei Ferran I d'Antequera, que és el rei de la dinastia Trastàmara, primer rei de la dinastia castellana Trastàmara, que entra com a rei de la corona d'Aragó, que es diu el Compromís de Casp, al començament del segle XV, però quan escriu la crònica dedicada al rei Ferran parla del Compromís de Casp, que va suposar l'entrada, diríem, d'aquest monarca, Ferran I Trastàmara o Ferran I d'Antequera, i parla de Catalunya, parla de Tarragona, Arquebisbat, Barcelona, una ciutat molt potent, molt bonica, però Lleida és la més cèlebre, diu. Lleida és la més cèlebre. Cèlebre per l'Estudi General, perquè d'aquí va sortir gent, no només el papa Càlixe III, no només això, que és un papa important, Càlixe III. Per exemple, Càlixe III, entre moltes altres coses, doncs, revisa tot el procés de Joana d'Arc. El procés de Joana d'Arc, que l'havia convertit la van cremar, el revisa i li treu la culpa, és a dir, i a partir d'aquell moment dona un temps Santa Joana d'Arc. Això és papa Càlixe III, però això també posant els diners de Roma, els que li corresponien amb ell, per poder pagar els exèrcits per frenar l'avanç de l'islam o dels turcs al centre d'Europa, que també va aconseguir amb l'ajut sobretot dels cabdills dels Balcans. Però també, vull dir que això és més militar, diríem, però hi ha coses molt interessants des d'aquest punt de vista, del papa Càlixe III. El primer papa Borja, després el seu nebot Alexandre VI. I l'altra cosa ja és una altra qüestió. Però esclar, per exemple, des del punt de vista mèdic, el primer tractat que es fa a Europa sobre la peste negra de 1348, la peste negra, es fa a l'Estudi General de Lleida. Es fa un professor de medicina de l'Estudi General de Lleida, Jaume d'Agramunt, i es fa en català. En català. Per què? Doncs perquè li demana la paeria, demana a la universitat, perquè la peste estava arribant a Marsella, i aquí diuen, què hem de fer, no? És a dir, s'està morint la gent, què hem de fer aquí? Universitat, feu alguna cosa, digueu alguna cosa, no? Que no diu mai res a la universitat, no? És el típic de sempre, no? Doncs, i aquí surt aquest treball, escrit en català, perquè la gent pogués llegir, almenys els que sabien llegir poguessin explicar-ho, no? El primer tractat sobre la peste negra, regiment de pestilència, que el conservem encara, conservem l'original. Bueno, no, una còpia de 1360 i pico, però és igual, és del mateix moment pràcticament, és una còpia una mica posterior, però uns anys posteriors. És un document que s'ha conservat sempre a l'Arxiu Parroquial de Verdú, que imagina't, allà, l'Arxiu Parroquial de Verdú. Però el tenim inclús, vam fer una edició també facsímil d'aquest text quan fèiem el 700 aniversari, fa 25 anys. Però no només això, al cap de no res, l'any 1391, als anys finals del 14, una de les primeres universitats a Europa, primeres, que té un privilegi per practicar anatomia, és la nostra també. Cosa que a mi en aquells temps obrir un cadàver per entrar dintre, això, des del punt de vista eclesiàstic, era molt dur, però en principi, com que ja havia anat avançant molt amb la necessitat de l'experimentació, amb la necessitat d'entendre la realitat física per avançar en el coneixement, doncs la nostra universitat té un privilegi del rei que li permet cada 2 anys utilitzar el cos d'un condemnat a mort, però ofegat, evidentment, no sé, que estigui cremat. Perquè els metges puguin practicar, diu el text així en llatí, ho diu en llatí, puguin practicar allò que els metges diuen anatomia, és a dir, incidir en les artèries i no sé qui parla d'això. I un cop hagin fet la seva feina d'estudiar i tot plegat, el portin cap a eclesiàstica sepultura. Però hauran pogut utilitzar això. Per tant, això són 2 cosetes de la molta activitat que en aquell temps va fer que fos tan cèlebre. Sí, es podria dir que la Universitat de Lleida és de les més antigues del món? No, bueno, del món, la UCET és una cosa europea, no?
Perquè sí que hi ha centres d'estudis elevats en altres llocs, però no és la universitat. Per exemple, les grans mesquites del món islàmic, no? Com la madrassa, per exemple, del Cairo o altres, tenien, però clar, estudis sobretot de molts tipus, però no sortien, no és la mateixa institució que la universitat, que és una universitat, tot i que moltes vegades surt, des del rei surt de baix a dalt, els inicis són de baix a dalt. En canvi, això altre és molt, no? Dirigit i molt muntat. Però és una de les 20 primeres europees. Europa, en aquell temps, clar, després tot això es va traslladar al món americà, no? Però bueno, el món islàmic tenia també grans centres, que no eren universitats, però eren grans centres d'estudis. De fet, insisteixo en aquesta idea de que ells van ser molt importants pel coneixement posterior. El món islàmic, el món dels grans traductors, els grans pensadors musulmans, no? Filòsofs, metges, això va ser una... I això, com que Lleida estava encara molt present tot això, doncs per això va ser tan interessant, va ser un element clau aquest, sí. Bueno, i per acabar només li volíem demanar que com és que ha escollit aquesta ubicació per realitzar l'entrevista? Bueno, doncs mira, ja que em feu aquesta pregunta. Sí. Doncs mira, aquí estem a l'antiga sala capitular del seminari. El seminari no és l'edifici de l'antiga universitat, que abans hem explicat que estava en un altre lloc, no? Però, clar, la Universitat de Lleida es va tancar, l'Estudi General es va tancar amb la, diguem-ne que en el marc de la guerra de successió. En aquest marc, quan s'acaba la guerra, hi ha una reestructuració política, administrativa, també dels ensenyaments superiors, no? I es tanquen les universitats catalanes i es crea una de nova a Cervera, al segle XVIII. I durant molt de temps, al cap d'uns anys, no? Un segle i poc, es recupera la Universitat de Barcelona. Però aquesta universitat, doncs, clar, arriba un moment que torna a recuperar, doncs, després d'aquest tancament, amb el temps, no? Torna a recuperar la necessitat dels estudis superiors, no? Hi ha un moment al segle XIX important, que és el moment de l'escola normal, molt important a Lleida, de mestres, tant masculí com femení, no? Però sobretot ja cap als anys 60-70 del segle XX ja es comença a haver un moviment popular molt important, sobretot a partir de la democratització, no? Dels anys 70, no? A finals d'aquests moments de revitalització urbana, democràtica, diguem-ne, una mica de poder, que tot arreu també participés de totes les coses, es torna a recuperar aquella idea que havíem tingut una universitat, no? De restaurar els estudis universitaris. Llavors es entra en contacte amb universitats de Barcelona i els de Barcelona disposen aquí d'elements d'estudis. Per exemple, el dret, no? L'actual Institut d'Estudis Ilerdencs, l'antic Hospital de Santa Maria, va ser facultat de dret. Allà, al carrer Major, va ser un temps facultat de dret, no? Els estudis de lletres i tal estaven al Roser, convent d'aquí del carrer Cavallers, també de dret un temps, però això depenia de les universitats de Barcelona, no? Els agrònoms ja van anar directament al lloc d'agrònoms, perquè va ser una idea també dels territoris, terrenys de la Diputació, però bueno, tot això, els agrònoms de la Politècnica, els de lletres primer de l'Autònoma, després de la UB, els de dret de la UB, en fi, depenien de Barcelona, i això era com una divisió de Barcelona, la divisió sisena de l'Estudi General, que es deia, però després amb el temps, les polítiques sobretot de la Generalitat d'aquells temps, es va pensar a distribuir realment el territori a l'àmbit universitari, i es va ser els famosos decrets, no? De la Generalitat de l'any 90-91, no? Que van crear les noves universitats. I un espai, ja des dels anys 80 ja estava pensant en un espai pels estudis de Lleida. I no, quin espai? Clar, la gent anava aquí, allà. Al final, com que aquest espai, que és l'actual seu del Rectorat i de Lletres, l'antic seminari, ja havia perdut bona part de la seva funció, hi havia poca formació de clergues. Durant un temps va ser, una part d'aquest edifici va acollir l'escola Joan XXIII, una part, no? És a dir, aquesta escola que hi ha aquí al costat. Però ja havia anat perdent, havia anat perdent també, inclús havia produït alguns trencaments, per exemple, dels vitralls i coses una mica tan difícils, no? Tot i que en el seu moment, durant la Guerra Civil, per exemple, aquí es va patir molt també, no? I també van haver destrosses i van haver de refer després, als anys 40, no? En fi, però, clar, llavors es va pensar, seu universitària. Llavors hi va haver una venda per part del bisbat a l'Ajuntament i va col·laborar amb la Diputació, la Caixa, i van adquirir aquest edifici per seu universitari.
als anys 80. A partir d'aquí començar a refer un espai que era pel món del clergat amb un espai universitari. Els vitralls estaven mig trencats, hi va haver un artista, Àngel Jové, que va, amb els trossos de vitralls antics i de nous, va refer aquests vitralls. I es va desacralitzar en el sentit de que, la sala va haver de ser desacralitzada, lògicament, perquè això és la sala capitular on estem ara, de l'antic bisbat, i va conformar aquests vitralls amb peces dels antics vitralls i amb noves, no? I aquest d'aquí, que tenim aquí, que és on estem fent aquesta entrevista, no? Doncs tenim un àngel amb una ala aquí davant, que formen part d'elements que ja hi eren, no? Però a mi m'agrada molt perquè, en el fons, és com l'entrada. Quan entrem a la universitat, hi ha un gran interrogant allà, i una sèrie de noms. Això és una obra, aquesta obra és del Jaume Plensa, una de les seves primeres obres. És un artista molt famós avui dia, Jaume Plensa, molt famosíssim mundialment. Però quan fèiem el 700 aniversari, l'Ajuntament va col·laborar amb aquells actes, encarregant amb un artista que començava a ser important, que era Jaume Plensa. I va fer aquesta obra, que són molts noms, no? I un gran interrogant. Aquest gran interrogant té, diguem-ne, que podria tenir una doble interpretació. Una és que s'han fet de totes aquestes poblacions que van conformar, eren poblacions de l'antiga Corona d'Aragó in extenso, no? Fins a arribar a Grècia. En el seu moment 15, 16, sobretot molt importants. Ara potser no tant, no? I on, diguem-ne, que Sui General tenia un paper rellevant, no? Com a una gran universitat també de tota aquesta, també hi havia altres. I després l'interrogant també, no només que se n'ha fet d'això, sinó també l'interrogant que tu et fas quan entres a la universitat. És a dir, des d'Abelard, la idea aquella famosa de dir que necessitem fer-nos preguntes per avançar en el coneixement. De respostes en trobarem no sé quantes, però potser no masses, però hem de saber fer-nos preguntes. Hem de qüestionar-ho tot, realment. Hem d'aprendre a qüestionar, a comparar, a ser crítics amb el pensament. Per tant, l'interrogant és molt important. Per mi aquest interrogant és una miqueta aquesta ala que et tapa, que tu necessites saltar aquesta ala. La universitat, entres a la universitat i has de poder superar qualsevol obstacle que t'impedeixi veure més enllà, no? És a dir, que et marqui molt i que tu no has de superar aquests obstacles. Estudis el que estudis, no? Per tant, per això m'agrada a mi estar aquí, no? Perquè, de fet, aquí és a l'escola que t'està impedint, però en realitat nosaltres hem de lluitar perquè res impedeixi que tu puguis obrir el teu coneixement a totes les coses, no? Ser el màxim de respectuós amb tot i obrir la teva ment a tot tipus de qüestions i tenir capacitat per tenir un pensament crític, no? En totes les coses. Aquest és un element clau de la universitat. Si després s'aconsegueix o no és una altra qüestió, no? Però almenys, no? Doncs per això, no només tenim això, també tenim un tapís aquí, molt bonic, no? Que és un tapís que es va fer també pel 700 aniversari, que és indicatiu dels trossos, és a dir, totes aquestes textures representen els diferents trossos de les terres de Lleida, doncs camp de secà, camp de cereal, camp de fruiters, forratges, en fi, una mica tot, no? Que és una mica la universitat on està instal·lada, no? La universitat és universal, però també té un lloc on està instal·lada i ha de respondre, no? Per això, si després baixem, us ensenyaré dues coses que són dos símbols per nosaltres, també, de la universitat. No tenim grans coses, però sí que tenim símbols d'aquests que, poden ser molt interessants, no? Que ens parlen de l'arrelament, no només de la universalitat, que és important en els estudis universitaris, però també de l'arrelament. Tu estàs a les Terres de Lleida, no estàs a la costa. Per tant, aquí també et deus, no? A un país, no? I a un territori, i això és molt important. Per això aquest tapís, això és un artista que es diu... Això ho va fer un professor que es va morir de Ciències de l'Educació, de Jesús Mauri, el disseny, però la peça la va fer un mestre llisser, que es diu, de Girona, de Medinyà, on tenia dues cases, una casa vivia, l'altra casa era tot el taler, i tota la casa, per dir. Clar, perquè vaig fer això. Clar. Sí. Doncs per fer això es necessita un taler, necessita un espai considerable. I també en aquest sentit, no només el representatiu de tot plegat, sinó també era molt típic en l'edat mitjana, per exemple, les catedrals, les esglésies i tot això, per temes de so, pedagògics, perquè s'explicaven coses amb els tapissos, però també per temes de so, no? Doncs posar tapissos, no? Penjats a les naus de les esglésies, després els treien, que els posaven per una gran solemnitat, sobretot, no?
Servia pel so i també per explicar coses. No? Pues moltes gràcies per concedir-nos l'entrevista. No, gràcies a vosaltres. Ha estat genial.